Què passa, Josep? Vull ser el capità de l'equip i no me deixen. Com pot ser si sóc el millor? Al pati guanya tots i trec les millors notes. I ma mare diu que sóc el més guapo del món. Home, a lo millor tots no es pensen que eres tan bo, perquè cada un és bo en unes coses i no hauries de ser tan egocèntric i tan cregut. Ara contaré jo la història d'un emperador que també es pensava que era el millor del món. Soc el gran emperador, el millor cantant del món, yeah! Però iaio, tan bo és emperador? Home, això creia ell, però ara t'ensenyaré jo alguns artistes bons que va haver abans que ella. Soc el Vicent de Guerra, tot el món balla com jo erra. Tot el món erra, tot el món a la presa, balla com jo erra. Yeah! Què va? Tenia més de 100 persones treballant per a ell, més de 100! Porta'm el telèfon, ara el cinturó. Porta'm la jaqueta, truca-li al cuiner, estic tot el dia darrere d'ell. Parla amb els tècnics i els enginyers, parla amb els informàtics i els d'internet. Cuinera de professió, 2 estrelles Michelin, sé cuinar molt amor per al meu emperador. Soc la millor perruquera de tota la terra sencera. Maquilla, falca i la barba de mil i tire la llaca. Soy la mala, estoy todo el día darle de él. A mí me va a correr, donde se paran de descansar, ni solo me meter. Hay que muchar el estrés. Soc un gran jofer, pip, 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 i conduc molt bé, pip, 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 sempre al porter, pip, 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 a tots els concerts, pip, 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 que ve una revolta. El concert del segle faré, mig milió de gent tindré. El concert serà especial, necessito un traje bestial, yeah! A la fi, qui li va fer aquest vestit tan preciós que l'emperador desitjava? Uf, ell volia que fora brillant, sublim, espectacular. Així que aparegueren sastres i modistes
de tot arreu. Sóc una nudista que arriba de París. Porta un traje lila, oh la la, que bonic. Que horror, yeah. Mira quin traje he dut d'Itàlia per a que vistes al teu concert. Porco traje, porca misera, yeah. Mira quin traje d'alta costura, té 4 volants fins la cintura, podria penjar-li una verdura o si vols una fruita madura. Jo no sóc vegetària, a mi això no m'agrada, yeah. Mira quin traje, mira quin traje dur. Si aconseguís que molt t'agrade, famosa em faré. Guati, que desastre. El concert després demà i encara el traje no està. Yeah. Yo soy el chino, ese sastre que tú esperabas. Desde la caixa porto un vestit d'una tela molt especial d'altres muntanyes. Només estos 4 seràs. Et sentiràs lleuger, els serveis portaràs i alguns tontos no la veuran. Prodigiós! Espectacular! Uns colors al·lucinants! Fantàstic! Fabulós! És perfecte! És el que jo volia! És el millor dels meus treballs. Lleva't la roba i jo mateixa te'l provaré. Quants diners li l'he pegat a l'emperador. Mira que risa, nuet anirà. Anava nuet de veritat? Ell no ho sabia? Uf, tot el món el veia nu i ridícul, però com ningú volia passar per tonto, tots diuen que era un vestit magnífic. I així vaig ir al concert. I què passa? Uf, es quedaren tots bocabadats, però ell va seguir cantant. Este conte s'acaba. Esperen que vos hagi agradat. Sigues blanc o sigues flac, no és millor que el del costat. No veuràs res per ningú si només penses en tu. Yeah! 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 Yeah, yeah, yeah! Yeah! Yeah, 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 yeah!